I a aquesta hora també volem conversar amb l'encarregat de Premi Energia, amb l'Albert Puig, perquè hi ha un munt de qüestions sobre sostenibilitat i sobre aquest canvi de paradigma energètic de cara al futur que hem de tenir a Premià de Mar implementat, com aquestes instal·lacions de plaques solars en edificis municipals que continuen també el seu camí, o pendents de la comunitat energètica, d'aquell gran projecte que de moment no teníem més informació, però que havia de servir també per gaudir d'aquest benefici, d'aquesta transició energètica i gaudir de plaques també solars. Així que a aquesta hora saludem ràpidament l'Albert Puig, aquest encarregat de Premià Energia. Albert, benvingut, com estàs? Hola, què tal? Bon dia. Un munt de qüestions sobre la taula per parlar d'aquest Premià Energia, d'aquesta oficina Premià Energia, que continua molt pendent que a Premià de Mar ens hi posem mans a la feina amb aquesta transició energètica i que puguem aprofitar totes les bondats que tenim a l'abast per intentar gaudir d'aquesta transició i aprofitar també doncs, aquests beneficis que ens pot donar l'autoconsum o l'energia solar o altres qüestions que també són d'interès futur. Així és. Bueno, a poc anem fent. Voldríem anar a un ritme, diguem, probablement més ràpid, però bueno, anem fent i ens falta arribar a tothom. Hi ha molta feina per fer, tant en l'àmbit de la mobilitat com en l'àmbit de l'energia pròpia de la que consumim a la casa i, per tant, que hi ha molta cosa aquí a fer amb l'autoconsum i d'altres projectes. Mm-hmm. Parlant d'autoconsum i parlant de premianencs i premianenques que ho poden tenir a l'abast, aquest dijous hi ha taller per explicar, en aquest cas, justament, no? Com ens podem beneficiar de l'autoconsum, tant a nivell particular com en comunitats de veïns, també. Si hi ha algú interessat a tenir més informació, doncs Premià Energia obre les portes en aquest taller, que ja és el tercer, crec que es fa, no? Ah, correcte. Per poder tenir respostes a moltes d'aquestes preguntes que al principi ens semblaven xinès i ara ja a poc ens anem adaptant una mica més a conèixer el llenguatge, no? Bueno, una mica és la idea d'apropar una mica una part molt tècnica com és l'energia solar en forma d'autoconsum i intentar que la gent que pugui venir al taller doncs pugui veure de què va això, que no és un tema, diguem, complicat, i no només de què va això, sinó tot allò que oferim al voltant de l'energia solar, no? Que són, a part d'aquest taller, que d'alguna forma és introduir a la gent a tota la temàtica tècnica, doncs, bueno, allò que oferim, no? Que són aquests informes, diguem, de viabilitat, reunions amb la comunitat de veïns, i, per tant, que entenguin d'alguna forma tot allò que poden fer ús com a servei públic que som, de tot allò que estem promovent, no? Mm-hmm. Parlem de panells solars, no? Evidentment, en aquest autoconsum, i la pregunta per cada persona o cada situació concreta seria doncs, quants panells necessito, no? Com ho puc fer, imagino que si he de posar un acumulador o no he de posar un acumulador, no? Qüestions d'aquestes sobre la taula. Sí, són temes d'aquest tipus i la típica, no? Quants panells he de posar? Bueno, pues, la resposta depèn, no és clara, depèn molt del consum. I una cosa que fem com a tret, diguem, diferencial, com a servei tècnic, és que ho treballem molt a partir del consum real de l'habitatge, no? És a dir, descarreguem la corba, diguem, de consum anual elèctric de l'habitatge i sobre això el que fem és sobreposar la producció i, per tant, veiem quanta energia és aprofitada de forma instantània i quanta energia és excedentària, no? I, per tant, això és una feina que fem, que expliquem, que parlem de quatre paràmetres, diguem, bàsics a l'hora de tenir en compte el nombre de panells que ens calen. Intentem aportar aquest coneixement, però més enllà de portar-lo, també fem la part d'aquest informe de viabilitat per determinar realment el nombre de panells que es adien per aquell habitatge. Mm-hmm. Aquest taller és el proper dijous, dia 19, a les 6 de la tarda, a l'auditori de Cal Escoda. Heu notat també, Albert, que hi ha hagut més interès des del primer en aquest cas a l'últim, evidentment en són tres, tampoc són moltíssims, però si hi ha més interès per part de la ciutadania? Jo crec que s'ha mantingut. És a dir, no podria dir que hi ha hagut un increment. Uh-huh. Depèn del taller, igual hem comunicat millor, hem comunicat pitjor, poder qual primer va tenir més ressò, però no tinc clar, diguem, que hàgim arribat a prou gent i que la gent encara a dia d'avui tingui el coneixement. Fruit d'això, mirem també de tant en tant de sortir una mica al carrer, muntar la paradeta per apropar-nos i que la gent ens conegui, però bueno, estaríem en el manteniment, diguem, de l'interès per part de la gent. Potser hi va haver també un boom inicial, no? Que a poc s'ha anat refredant al veure també que tots aquests problemes amb qüestions d'energies fòssils o amb la guerra d'Ucraïna o amb l'augment de preus
sembla que a poc es va tornar una normalitat entre moltíssimes cometes, no? Sense tenir en compte que potser hem de seguir per aquest camí perquè és el futur, no? Més enllà de guerres o d'augments de preus o del que passi, la sostenibilitat del planeta dependrà d'aquests canvis d'hàbits. Exacte. De fet, fa un any vam tenir un boom enorme perquè el preu de la llum va pujar una barbaritat per tot el que ja vam parlar en el seu moment. Hi havia moltes ajudes al voltant d'això. Hi va haver un boom, no? És a dir, sortia per la tele contínuament, ràdio, no? El preu de l'energia era com algú, i per tant va haver-hi molt d'interès per part de tothom. Ara probablement, diguem, aquest boom, diguem, s'ha rebaixat, però hem de continuar amb la mateixa línia. Vull dir, diguem-li a Ucraïna, diguem-li una altra guerra, el tema energètic estarà al darrere a partir de qualsevol conflicte que puguem trobar, i no cal anar gaire lluny perquè en tenim ara un altre. Sí, no, i tant. A més, no acaben, eh? Sembla que a més es van propagant. No, i lamentablement sempre hi ha un rerefons, malgrat que no sigui algú explícit, però sempre hi ha un rerefons sobre la persecució, diguem, del recurs limitat, no? Que diguem-li gas, diguem-li petroli, diguem-li algun altre tipus de recurs material. Mm-hmm. Això, pel que fa a premianencs i premianenques, en aquest cas també com a ajuntament estàvem molt pendents d'instal·lar plaques fotovoltaiques en edificis municipals, o com a mínim en tots aquells que s'hi pogués. Com avança aquesta qüestió? Doncs ben fet la part del concurs, i l'altre dia, si no m'equivoco, el divendres o així, es va adjudicar formalment l'empresa que ha de dur a terme el primer paquet, diguem, de projectes. Total en teníem 20 i aquest primer any en fem 8. Ho vam comentar en el seu moment, crec que són que l'Escoda, que de fet l'ampliem, el Teatre de l'Amistat, el Centre Cívic, l'Escola d'Adults, el Museu de l'Estampació, la Biblioteca, crec que me'n deixo algun, Can Roure, val? Tot eren 8 que fem aquest primer any, ja s'ha adjudicat i per tant les obres han de començar de manera imminent. Tot just ara s'han de començar a fer el replanteig per part de l'empresa i a final d'any ja s'hi posaran, i jo crec que acabaran de cara al començament de l'any que ve. Per tant, és bastant ràpid, no? No es triga gaire, no? No serà una obra, diguem, que es pugui entrar-hi més enllà de febrer, març de l'any que ve. Molt bé, fantàstic. Per aquesta banda, bones notícies, no? Però a mi ja sí que està fent la feina, no, diríem? Bueno, és una part de la feina que toca i que havíem de fer, i que estem en aquest punt. L'any que ve probablement s'hauria de tornar a fer un altre grupet, diguem, d'equipaments que formaven part d'aquest paquet de 20 que havíem dit. I per tant, anualment, anar fent la part que ens pertoca. Fantàstic. També teníem aquella prova pilot o aquell experiment energètic amb aquella comunitat de veïns, aquella comunitat energètica que havíem pogut triar, però de la qual tampoc no hem sabut gaire més. No sé com ha avançat això, Albert. No heu sabut, entre d'altres motius, perquè portem un temps, diguem, negociant amb cada comunitat, filant prim a l'hora de terminar aquest contracte que hem de fer a 20 anys amb la comunitat. Recordem que això és un projecte en el qual l'Ajuntament, a través de l'empresa pública, s'encarrega de promoure, d'executar i de fer la inversió en una comunitat, amb la finalitat, diguem, d'implementar autoconsum a nivell col·lectiu. Vam trobar diverses per poder-ho fer, algunes es van anar tirant enrere per diferents motius, i ara tot just estem acabant de negociar amb una altra, i tan bon punt hàgim signat, diguem, aquest primer contracte, doncs tindrem motiu per tornar-ne a parlar i per anar més endavant. És a dir, quan tinguem aquest contracte, diguem, signat, haurem de fer l'obra corresponent i després repartir tota l'energia que generarem. Però no sé si es pot entrar al detall o no, però quins motius et fan tirar enrere? És una qüestió que beneficia la comunitat, no? És complicat. Diguem que el món de la comunitat de veïns és complicat, perquè hi viu molta gent i per X motius hi ha gent que... Potser que algú no ho veu clar, no? Bueno, no ho veu clar perquè algú el viu a la part de dalt, a l'àtic, i a l'igual es pensa o té por que allò pugui repercutir negativament, diguem, per la seva casa, no? Que puguin tenir algun tipus de problema. Expliquem que hi ha una assegurança al darrere, expliquem que l'obra no és complicada, que no és invasiva en aquest sentit. Tot i així, la dinàmica pròpia de la comunitat no és una cosa, diguem, uniforme, i per tant hi ha dubtes. Hi ha molts punts de vista, hi ha moltes opinions. Un contracte de 20 anys tampoc no és una cosa, diguem, senzilla. Tenen normalment també altres prioritats, probablement, i alguna comunitat doncs, que no ho veu clar, com és normal. Per això és important fer la primera pilot, explicar com ha anat, que la cosa funciona i que per tant l'any que ve puguem ampliar tot això, i que tot allò que d'alguna forma a dia d'avui és com molt incert, perquè fem algo que a dia d'avui no només Premià, sinó cap altre ajuntament ha fet, doncs òbviament hi ha una part de trencar amb aquesta barrera poder mental o...
Sí, sí. Com ho vius tu? Perquè imagino que és molt engrescador, no? Evidentment, per totes aquestes bondats que expliques, i de cop i volta és com, no, però ara hem d'esperar, perquè no, però ara hem de, no, ara hem d'acabar trobant, i sembla que no acabi d'arrencar mai, no? Sí. Jo que veig l'Albert amb moltíssima energia, amb moltes ganes de canviar coses, d'anar provant, de fer aquests experiments que han de ser positius, perquè la paraula experiment no té per què ser negativa, no? Al contrari. Però sembla que costa molt implementar-ho, eh? És veritat, i a estones dius, no acabo d'entendre per què no tirar endavant d'una manera més àgil, no? Però és la dinàmica que portem actualment i que, bueno, hi ha coses dintre de comunitat que hi ha gent que ho veu molt clar, que és molt engrescador i que ho faria ràpidament, i altres no ho veuen tan clar, i quan apareix una mica el dubte, doncs, bueno, una comunitat com la que teníem que havia guanyat era molt gran, molt gran, molt gran, doncs, bueno, per diferents motius no va veure-ho clau, es va voler esperar probablement a fer-ho més endavant, o simplement opten per fer-ho de manera pròpia, no fent-ho a través de l'Ajuntament, que també és una manera que volem. La finalitat és que allà hi hagin plaques, sigui a través, diguem, de l'Ajuntament o per modalitat, diguem, d'inversió pròpia. I en aquest sentit expliquem que hi ha les dues modalitats, no? I que tant una modalitat com l'altra, Premi Energia, té un paper, ja sigui acompanyant, explicant i fent reunions per intentar resoldre tot allò que tinguin dubtes o fent la inversió corresponent. Fantàstic. Acabo, Albert, amb el vehicle elèctric, el car sharing de mobilitat compartida, per saber també si teníeu dades de com està evolucionant des que vam tenir cotxe fins a aquestes jornades també de conscienciació per fer-lo servir, a si hi ha un augment o un interès reals d'usuaris premianencs i premianenques. Doncs cada cop hi ha més interès i tenim dades, diguem, de que més o menys estem parlant d'una reserva com a dos de mitjana al dia. Molt bé. Que és algo que ens sembla positiu i que més o menys al voltant de 4 hores i escaig d'ús diari, de mitjana per cada reserva. Per tant, entenem que anem amb la bona línia i amb la línia que l'any que ve, quan d'alguna forma la prova pilot hagi acabat, tinguem arguments per trobar la modalitat per poder incorporar un altre vehicle. Ara mateix seria viable, amb aquestes dades? Sí, seria viable tant per part nostra, probablement, com per part de la cooperativa. La cooperativa, al final, de la mobilitat, al qual col·laborem, vol que hi hagi una demanda per anar portant, diguem, vehicles, no? En aquest sentit, estem generant aquesta demanda en col·laboració també amb el grup local de la mobilitat de Premià de Mar. De fet, cada cop que hi ha algun event, com per exemple era el tall de la Nacional l'altre dia, vam muntar la paret amb el cotxe i la gent, bueno, s'apropa, té interès pel cotxe i la prova és que tenim dades que reflecteixen que hi ha un interès per part de la gent. Doncs esperem que continuï i que puguem tenir dos vehicles d'aquí a un any, que serà una bona notícia. Albert, hem fet un bon repàs de totes les qüestions que tenim sobre la taula. No me n'he deixat cap així d'important, o sí? No, bueno, el fet que vam també posar en marxa l'altre punt de recàrrega, aquesta de la plaça, diguem, just al cantó del vehicle de submobilitat, el vam posar en marxa a partir d'un preu públic, que és una feina que vam fer durant l'any passat amb l'Ajuntament, de tenir l'ordenança reguladora d'ús i també el preu públic. Trobar un preu, no?, que exacte, va ser complicat. Per tant, això es va posar en marxa fa tot just el dia 20 del mes passat i ja veiem que que la gent va carregant, la gent va fent ús de l'aplicatiu per poder fer el pagament corresponent i que això també és una cosa a tenir en compte. Fantàstic. Albert Puig, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I fins la propera. Gràcies, bon dia.